Muy bien, vale. Bien. Muy bien. Carlos.
Hola, bon dia des del Mercat Municipal de Sueca, on a aquestes hores ja estan arreplegant totes les parades, però així des de les 7 del matí i en aquests moments també s'està produint una frenètica producció de bunyols. Les 5 dones que hi ha darrere de mi estan des de les 7 del matí fent bunyols perquè tenen un objectiu, fer-ne 30.000 en 3 dies. L'any passat este mercat ja va aconseguir inscriure's en el llibre Guinness dels rècords fent 29.000 bunyols. Enguany volen repetir l'experiència i superar-la. Per això tenen un material, la xifra del qual és espectacular. Tenen 315 litres d'oli, 1.650 quilos de carabassa i 300 quilos de farina. I encara que sembla mentida, sembla que a la gran majoria dels habitants de Sueca els agraden els bunyols perquè el que és cert és que cap d'estos productes va a parar al FEM. Tots se reparteixen i la gent se'ls menja. Una part de l'èxit d'aquesta iniciativa segurament està en que els bunyols són debades. Així es beneficien les dues parts, tant els consumidors com els venedors d'ací del mercat municipal, perquè al cap i a la fi la idea s'ha fet per a promocionar la venda en este recinte. Per a conèixer més detalls del que és la Bunyola 97 en Sueca, està amb nosaltres Àngeles Matoses. Hola, bon dia. Bon dia, bona vesprada. Bona vesprada ja, efectivament. Conta'ns en primer lloc com va sorgir aquesta idea. Bueno, la idea ha sigut idea d'una persona que entra l'últim en este mercat i que tenia necessitat de promocionar-se, lògicament. I entonces nosaltres obsequiàvem des de molt de temps, en aquestes fetges, obsequiàvem en bunyols a la parròquia. Posàvem uns plats i la gent se'ls menjava i anava tastant-los en diferents puestos, no tots, però molts puestos obsequiàvem en bunyols. Entonces vam dir, per què no fem, en comptes de bunyols a cada un, fem una bunyolà que aplegui, que faci un incentiu comercial? I això va ser. Farem el primer any una bunyolà, no comptarem més que fer, ne farem molts, però en l'any següent ens proposarem ja fer el Guinness. I com les meues bunyoleres, que són meues perquè estan ahí lluitant per mi i per el mercat, ens van dir, nosaltres el fem. I el aconseguirem. L'any passat entrarem a formar part ja del llibre. I a banda d'aquesta activitat, de l'objectiu d'aconseguir el Guinness, fan vostès també durant altres dies activitats que tenen el bunyol com a protagonista. Nosaltres portem la idea de que aquesta festa se faça festa en Sueca, perquè n'hi ha moltes festes, moltes coses, però tan popular i tan dolça no n'hi ha altra. Entonces, el que estem fent és anar involucrant a cada secció del poble perquè vagi participant i per recuperar també una antiga tradició de gastronomia valenciana. Entonces, si se fan concursos de paelles, per què no concursos de bunyols? Hasta ahí ens falta un tros encara. Moltes gràcies. Concursos de bunyols, un producte molt típic valencià, sobre el qual, com en tots els temes, sembla que hi ha diverses opinions. Nosaltres les hem consultades al carrer.